Bona tarda, sóc Quim Marquès de Barcelona, de la Barceloneta, i avui us venim a fer una paella marinera. I per això necessitem una ceba, pebrot vermell, unes nyores, un fumet de peix de roca i marisc, en aquest cas, musclos, unes gambes de la Barceloneta i uns escamarlans també, un arròs, que avui és bomba, uns trossets de peix blanc, una sèpia, la melsa, molt important, d'aquesta sèpia, una picada d'all julivert i una miqueta d'estragó. Doncs anem a començar. Primer de tot, el que vaig a fer és posar els escamarlans, les gambes i els musclos, a saltar-les lleugerament. Molt poca cosa. Amb una miqueta de sal. Només li donarem color, tant amb una cosa com amb l'altra. Mentre això va saltant, el que farem és infusionar aquesta mica d'estragó i una nyora amb aquest fumet que teníem ja coent. Avui hem triat aquestes tres que nosaltres trobem que són les més apropiades per fer un bon arròs. Sí, una ceba, que hi ha molta gent que diu que no li va bé a l'arròs, nosaltres pensem que sí. Un pebrotet vermell i un de verd. Mentrestant anem a treure ja els escamarlans. Ja heu vist que els hem tingut res. Un minut. No estan ni cuits, estan completament crusos. Farem el mateix amb les gambes, només els hi donem. Per tant, de fer-los com un segell. El resultat d'un bon arròs és un gran caldo i un gran sofregit, que és el que farem avui. Fora, ja ho tenim. Després això ens servirà d'adorno, però com ho posarem a última hora, i aquest mateix oli, aquest oliet que ens deixen, s'anirà molt bé per coure les verdures i la sèpia. Veus, aquests músculs els hem obert lleugerament. Després ens serviran d'adorno, Aquest està, que no se'n vol anar. Bueno, a molt en compte no es cremi res, anem a fer el sofregit. Si a algú no li agrada el pebrot, escolta, que no li posi. Una vegada tenim aquesta ceba i pebrotet, al costat hi posarem aquella sèpia que heu vist abans, que ja la tenim tallada. És important que sigui sèpia fresca, sèpia de la costa, Bueno, deixarem coure una mica i en seguida li posarem la melsa. La melsa, sempre que compreu sèpia, l'heu de dir a la peixatera que us la posi a part, perquè és boníssim. Ens fa el plat, ens l'arrodoneix el plat. A vegades et diran, ostres, quin truquillo té aquest plat. No, no, no té cap truquillo. Té els ingredients que han sabut aprofitar i cuinar. Bueno, aquest sofregit ja quasi bé el tenim, Doncs endavant la melsa. Bàsic, Bueno, doncs ja tenim aquest sofregidet fet. Ja podem anar fent arròs, ja podem anar a fer l'arròs. Mireu, com fem l'arròs a casa? Una paella. Posem una miqueta d'oli. I en aquest cas posarem uns 80 grams d'arròs, per si ve algú. 80 grams per persona. Aquest arròs el saltem una micona, que quedi sueltet, s'ha de torrar una mica, i en seguida que ja el tinguem torrat, que ja ho està, i hi posem, sense cremar-me, el sofregit. I tot això ho saltarem una miqueta més.
Veieu com queda això a casa? Ho podeu fer perfectament. Val, una vegada tenim això, hem de posar aquell brou que teníem fent. Ara el que heu de fer és que l'arròs funcioni uns 13, 14, 15 minuts, depèn de l'energia, 16 minuts, però penseu que amb 14 minuts i 2 o 3 més de repòs ja tenim l'arròs fet. Vinga, què anem a posar-li? Aquests trossets de peix que teníem abans. I anem a posar-li una mica de picada. Aquesta picada és de julivert, cap problema. Bueno, aquí tenim aquest marisc que us deia i ara ja tenim l'arròs a punt i anem a posar-lo. Ja heu vist que les gambes ni els camarans res està cuit, només està sobtat perquè no quedi tan aixerraït. Doncs vinga, mireu, ara mateix aquest arròs ens ha quedat una mica sequet. Poseu-li una mica de brou, no tingueu por, rectifiqueu, això és cuinar. Ara, mentrestant, posarem aquesta gamba, que en 30 segons estarà espectacular. Els quatre musclets, si us haurà de posar un calamar. Amb aquest caloreig s'acaba de cuinar. I ara per mi l'arròs ja està. Només li quedaran aquests 2 o 3 minuts que ha de reposar per allò que s'obri tot i quedi tot amorosit i concentrat. Doncs vinga, aquí teniu una paella marinera, una paella de peix i marisc, una paella de Barcelona, una paella de la Barceloneta. Que us aprofiti.